I Òmnium Cultural i la Comissió 11 de setembre van fer un pas endavant i també van voler commemorar la Diada Nacional de Catalunya. Ho van fer la nit de dissabte en uns programes que van combinar la recreació històrica, la reivindicació i la commemoració. Mig miler de badalonins no s'ho van voler perdre. Són els badalonins que el 10 de setembre del 1714 van fer-se a la mar per ajudar els barcelonins que patien el setge de les tropes castellanes. Es tracta de la recreació històrica que va explicar als veïns de la ciutat com es va viure a Badalona els fets que commemora la Diada, tot precedit per l'explicació de l'historiador Joan Rosàs. Hem apostat perquè des d'Òmnium tenim molt clara una cosa, que la Diada Nacional el que volem és combinar diverses coses, la memòria història, la reivindicació i la commemoració, i per tant amb aquest espectacle teatralitzat que hem anomenat Trencant Setges, el que hem volgut mostrar és quin paper van tenir els badalonins l'any 1714, com van ajudar a trencar el setge dels barcelonins que estaven lluitant, que tenien setge per culpa de les tropes de Felip V, les tropes castellanes. Alhora, a la plaça dels Països Catalans, a la Comissió 11 de setembre iniciava la marxa de torxes fins a la plaça de la Plana, on juntament amb altres entitats culturals van fer l'ofrena floral i la lectura d'un manifest reivindicatiu. A veure, aquest manifest el que hem volgut reivindicar una mica és, per una banda, el dret que té el poble català a l'autodeterminació, per altra banda, el paper que ha de jugar i que de fet juga Badalona en aquesta construcció de país, i també el lligam irrenunciable que hi ha entre els drets nacionals i els drets socials del poble català. Una commemoració popular, participativa i reivindicativa de la Diada per part de la societat civil i les entitats culturals de la ciutat, que finalitzava amb el cant dels segadors davant del monòlit que es troba a la plaça de la Plana.